Vaig anar a casa de l'amiga de la meva mama i després un cos em va mossegar. Doncs, com ha explicat l'Alexis, sí, estàvem a casa d'una amiga i, de sobte, el gos li va girar, diguéssim, i va ser incontrolable. I res, l'Alexis de seguida va venir cap a l'hospital. I l'Àlex em va operar, el doctor. I el segon dia ja li van portar a l'Arts. Ja li van portar els gossos per veure si encara tenia aquesta por i què va, ell de seguida s'hi va posar, va estar tocant a l'Arts i sense cap tipus de por.